2.300 milions en un sol full de paper. Rius de tinta escampat pel carrer. No sabem qui és, doncs et toca tot dos. Com una bola de fum. Busquen, busquen l'home més ric, l'home més ric, per treure'n profit. Busquen, busquen l'home més ric. Oyo? Hola! Bon dia a la Vila del Pingüí! Ara fas d'oral, eh? En sèrio que tens 8 anys? Ai, tia, de veritat, no siguis tan criticona. Que era per presentar una nova secció del programa. La teletrasté, com ho veus? Ah, i a veure si ho endevino. És per parlar de... tele? Ai, que llusta que ets! Va, comença tu. Ok, parlem de sèries d'humor. Recomano als joves. Ei, tios, escolteu. Quin malament que limita. Què dius? Doncs jo ric més amb en Musculman. Ei, Muscul, Musculman. De tots els més forts, Muscul, Musculman. Tu és que te'n passes tots els animes, Carla. Jo m'estimo més les sèries de la BBC. Hotel Fawlty, Aló, Aló, L'Escurçó Negre... Sí, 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 molta BBC, molt Canal 33, però bé que mires a mi sense haciendo vivir a Telecinco, que això no ho dius. Calla! Què dius? Para! Xxt! I quin remei! Si quan ho fan te podres del comandament de la tele i no podem mirar res més. No! Calla! Bandera blanca, bandera blanca! Va, va, parla! Proposta de Pau. L'imperdible Parker Lewis! Ok, ok, accepto, sí, aquí estem d'acord. I la que mirem amb la mama? Ni saga de poder, no te'n descuidis. Sònia, telèfon. Que sí, que ja vinc. Estimats radioients, fins aquí la teletertúlia. Tornem després amb més. Ja som aquí i portem una notícia fresca. Anem a PortAventura. Tia, que mona la mama. Apunta-nos a l'excursió, no? Home, només faltaria, ho hem aprovat tot. Sí, ja crec que som, la veritat. Tinc unes ganes de pujar al Dragon Khan amb tota la colla que... Ai! Escolta, tu creus que vindrà l'Eduard? A la Sònia l'agrada l'Edu, a la Sònia l'agrada l'Edu, a la Sònia l'agrada l'Edu. Para, és que criatura que ets, eh? Doncs sí, bueno, esclar, sí, si pogués m'hi enrotllaria, de calaix. Sí? I per què no li dius? Segur que ell també vol. Ai, Carla, és que les coses no van així. Si tu dius, anem a PortAventura! Nois, prometo gravar un reportatge des d'allà. Ah, sí? Li pareu? I quin títol tindrà? No, no, espera, espera. La trasteaventura. Ai, que tonta. Doncs serà increïble. Ja ho veuràs. Anem a PortAventura. No m'ho crec. Now won't you say... Tot va començar l'hivern passat, quan vaig arribar a Malbet. Un poble ancorat en el temps i aïllat. Llavors no sospitava que aquella decisió em canviaria completament la vida. Mix 97. Episodi 3. L'informe policial.
Aquell matí, quan em vaig despertar, a part d'una ressaca èpica i un vidre trencat, tenia la certesa que el suïcidi de la Carla Llop amagava alguna cosa. Havia arribat el moment de parlar amb l'única persona que em podia explicar el que havia passat de veritat. La Sònia, la seva germana. Per localitzar-la, vaig contactar amb la Mireia de la immobiliària, que em va dir que treballava en una botiga de ceràmica a Lleida. Vaig agafar el cotxe i me n'hi vaig anar. Proves, sí? Ok, som-hi. Entrevista robada a Sònia Llop. Bon dia. Què voldria? Busco la Sònia Llop. Soc jo mateixa. Encantada. No t'imaginava així. Ens coneixem? No, no. Em dic Amanda Samper. Soc la inquilina de la teva mare amb el Met. Sí, sí. Ja em va comentar que havia llogat la casa. I, no sé, hi estàs a gust? I tant. És un lloc preciós, la veritat. I la casa està molt ben situada. Hi ha unes vistes... Ja, sí. Me n'alegro que algú l'aprofiti. I... com és que has vingut fins aquí? Doncs, de fet, he vingut perquè volia parlar amb tu. Mira, si s'ha d'arreglar alguna cosa, val més que parlis amb ma mare o amb la Mireia. No, si tot funciona genial. Però és que estic escrivint una novel·la. Ah, i... sí, ja m'ho va dir la mare que eres escriptora. Que interessant. Disculpa'm un moment. Quan m'imaginava aquella conversa, al meu cap tot era més fàcil. Però ara, preguntar-li així directament, ei, com va morir la teva germana? Uf, se m'entrevessava. Perdona, ja estic amb tu. I de què volies parlar? Doncs, com et deia, estic escrivint sobre un tema molt delicat. No ho sé, he pensat que potser tu em podries ajudar. Jo? De què es tracta? Dels adolescents. Doncs em queda una mica lluny a mi l'adolescència. No sé com et puc ajudar. Bé, és un tema concret que afecta alguns adolescents. No sé per on vas. Quin tema? Espero no molestar-te amb això. Estic escrivint sobre el suïcidi a l'adolescència. Què? Mira, em sap greu, però no et puc ajudar. Només unes preguntes i ja en tindré prou. Si em disculpes, tinc molta feina. Serà poca estona i si ara no et va bé podem quedar en un altre moment. Que t'he dit que no, però... Que no hi insisteixis, sisplau. Molt bé, ja me'n vaig. Em sap greu si t'he molestat. No era la meva intenció. Adéu. A mesura que avançava cap a la porta, cada vegada em sentia pitjor. No només no havia obtingut cap informació, sinó que més... havia molestat a una persona que ja havia patit prou. Era evident que la Sònia no havia superat la mort de la seva germana. M'imagino que una cosa així no se supera mai. Merda! Fracàs total. M'havia equivocat. I tot per ser tan impacient. Per molts llibres que escrigui o per molts casos que investigui, sempre hi ha moments durant el procés creatiu que no puc evitar precipitar-me quan vull alguna cosa. I així vaig anar directe al següent fracàs del dia. Arribant amb el Bet, se'm va acudir passar per la comissaria. Em va atendre l'inspector en cap. Endavant. Bon dia. Bon dia. Segui. Gràcies per atendre'm. Amanda. Encantada. Antoni, què voldria? Doncs miri, estic escrivint sobre un tema complicat i em costa molt trobar informació. Quin tema és? El suïcidi en l'adolescència. Doncs sí, és un tema espinós. Aquí tenim alguna estadística, però a nivell provincial. Busca alguna cosa més concret? Sí, m'interessa el tema específicament en l'ambient rural. Uf, d'això sí que no en tenim res. Però vaja, que jo porto 15 anys aquí i no recordo cap cas. Que estrany, perquè havia llegit en algun lloc que amb el Bet es va suïcidar una noia. Amb el Bet? No em sona. Crec que es deia Carla. Sí, Carla Llop. Ah, sí, però va ser fa molt de temps. Mínim 25 anys, jo encara no hi treballava aquí. I sap on podria trobar l'inspector que va portar el cas? Ho sento, però el meu predecessor es va morir fa uns mesos. Vaja, quin greu. Però no guarden algun arxiu o informació... Com comprendrà, la informació de qualsevol assumpte policial és estrictament confidencial. Sí, ja ho sé. Bé, doncs, gràcies. No l'entretinc més. Em sap greu no poder-la ajudar. Que tingui un bon dia.
Una altra porta que se'm tancava. Mort l'antic inspector del cas, qui em respondria a les preguntes? Res semblava fàcil. I quin matí més improductiu. Només em volia tancar a casa i compadir-me de mi mateixa. Però l'alcalde ja m'havia entabanat per una entrevista a la ràdio de l'Ajuntament. I l'última pregunta, ja. Quan estàs més inspirada, tu, Amanda? Bé, la inspiració te la pots trobar a qualsevol lloc. I les bones idees poden sorgir quan menys t'ho esperes. A la Agatha Christie, per exemple, els millors crims se li acudien fregant plats. Ah, sí? Sí. Segons ella, fregar els plats converteix a qualsevol en un maníac homicida de categoria. O sigui que, si em permets que doni un consell als radioients, jo de vosaltres faria servir sempre el rentaplats. Queda clar que la literatura negra no és incompatible amb l'humor. Moltes gràcies, Amanda, per aquesta entrevista i per donar suport a la nostra petita emissora de ràdio. De res, ha sigut un plaer. I gràcies també a vosaltres per escoltar-nos un dia més. S'acomiada qui us parla, el vostre alcalde, Domènec Rovira. Quin talent, tu, fent ràdio. Mai hauria de ser massa tard per fer el que ens agrada, no? I tant, bona filosofia. Bé, perdona que no t'acompanyi, però és que me n'he d'anar. Moltes gràcies de nou. Un moment, Domènec. Et volia preguntar una cosa. Endavant. L'altre dia vaig trobar una notícia sobre la Carla Llop. Te'n recordes que en van parlar, no? Sí, mentre passejàvem. Doncs bé, la notícia em va estranyar perquè relacionava la seva mort amb els jocs de rol. Ximpleries. Quan la Carla va desaparèixer es van dir moltes barbaritats. La premsa en aquell moment no tenia límits. No te'n recordes de com van tractar el cas de les nenes del cas, eh? Sí, una vergonya. Aquí volien fer igual, convertir Malvet en un circ mediàtic. Però per sort no van poder. Per què? Doncs perquè va aparèixer el cadàver i es va demostrar que la Carla s'havia suïcidat. No hi havia res a explicar, ho entens? Em va semblar que aquell "no hi havia res a explicar, ho entens?" anava dirigit a mi directament. Potser eren paranoies meves, però per si de cas no vaig fer més preguntes i me'n vaig anar cap a casa. No havia trobat ni una sola pista en tot el dia. Si això continuava així, hauria de canviar el tema de la novel·la. S'acostava el termini que m'havia marcat l'editorial i encara no tenia res. Però la meva sort estava a punt de canviar. Estava preparant el sopar a casa i van trucar al timbre. Hola, Lucía. Un vinet? És de la zona, tia. Després de la borratxera d'ahir, encara vols beure més? Dona, una copeta. Tens obridor? Sí, a la cuina. Què et passa? Se't veu abatuda. No deu ser per allò del totxo d'ahir, no? O què? El totxo, la gent, tot. Què, no ha anat bé a la ràdio o què? Sí, total, no crec que ens escoltés gaire gent. No és això. És que ningú vol parlar de la Carla Llop. He anat a veure la seva germana. No n'he tret res. He anat a la comissaria. Res. La informació de qualsevol assumpte policial és estrictament confidencial. Ja. T'he vist que en sorties aquest matí. I he suposat que buscaves això. No fotis, que és el que crec que és. Si creus que és cert expedient del 97... Deixa-me'l veure. Ei, vigila. No el taquis de vi, que l'he de tornar sense que se n'adoni ningú. Només hi havia això? L'informe del forense ja està? També hi havia un parell de cintes d'un interrogatori, però... Les vull. Bueno, m'ha semblat arriscat agafar-les. Aviam si puc fer-ne una còpia. Carla Llop, 14 d'agost de 1997. Dona, 14 anys. Causa de la mort... suïcidi? I ja està? Però en què es basa? Qui era el forense? Aviam, els forenses acostumen a firmar al final. Mira si hi ha el nom darrere o així. És aquí. Albert Martín Ferran. I hem de parlar. Mm-hmm. Amb la sort que tinc, segur que l'ha palmat fa temps. A veure, Google. Il·lumina'ns. Albert Martín Ferran. Buah, n'hi ha un fotim, eh? Amanda. Sí. Em volia disculpar per allò d'ahir. Si no va passar res. Bé, ja m'entens, que... Sí, ja t'entenc. Que sóc irresistible, vaja. Llavors, et sembla bé? Vull dir... Que jo em vaig quedar amb les ganes, és clar. Mira, Lucía, ara és un moment una mica complicat. Tens parella, no? Sí, tot i que ara ens hem donat un temps. Ell vol que... Ell? Sí, ell, en Lluís. Ah, em pensava que seria una dona. Ah, sí? Doncs no. Ja.
Què? Et quedes a sopar? Aviso, el meu menú no fa bona pinta. Ja, ja. Ja ho ets, ja. Vinga, va, que cuino jo. Vols que et prepari alguna cosa? Sí, sisplau. Tot teu. La Lucía m'havia alegrat el dia i m'havia fet el sopar. Era encoratjador tenir una amiga en aquell moment i a sobre robava expedients per mi. Però havia arribat l'hora de localitzar el forense i sabia qui era la persona indicada per fer-ho. Li vaig enviar un WhatsApp al Lluís i unes hores més tard ja em trucava amb novetats. Amanda, tinc una notícia bona i una dolenta. Quina et dic primer? La bona. La bona, oi? L'home que busques és viu. Genial. Ara ja em pots dir el pro. El pro és que està enterrat en un centre per gent gran a Calafell. Demència. Vaja. I quin centre és? Ara t'envio l'adreça. Però ja aniràs. Encara que estigui així, el tio. I tant. Ara mateix és l'única pista que tinc. Ai, tinc una altra trucada. Podria ser important. Agafa, agafa. Pensa enviar-me l'adreça. Que sí, dona. Va, fins després. Ei, Amanda. Has pogut localitzar el forense? Sí, és en un centre per gent gran de Calafell. Demà aniré a veure'l. Demà no curro. Si vols, vinc amb tu. Als escriptors ens agrada treballar a casa, tranquils. Però de vegades, quan investiguem per un llibre, ens toca fer feina de camp, o com en dic jo, feina bruta. Em donava certa seguretat que la Lucía vingués amb mi a veure el forense i tenir una còmplice era una cosa nova per mi. De camí a Calafell ho vam planejar tot. Jo em faria passar per un familiar del forense i ella m'esperaria el cotxe preparada per fugir corrents en cas que fes falta. Més aviat semblava que anàvem a robar un banc i no a parlar amb un pobre vell. Què fas? Activo la gravadora. De la meva memòria no me'n fio mai. No em puc creure que estigui ajudant l'Amanda Samper a escriure el seu nou llibre. Et prometo que sortiràs als agraïments. Només faltaria. Va, que són les 10, ja hi pots entrar. Ànims! Vinga, sí, som-hi. Bon dia. Vinc a visitar l'Albert Martín Ferran. És familiar seu? Sí. Ompli aquest formulari, sisplau. Ja pot passar, Elena. Ara és a la 121. Per aquell passadís. Puc entrar? Era una habitació petita, neta i lluminosa. El forense mirava per la finestra amb l'esguard perdut en algun punt de la platja que tenia al davant. Me li vaig acostar i li vaig dir qui era. Li vaig explicar que venia de Malbet, que coneixia la seva trajectòria de forense i que requeria la seva opinió professional per un dels seus antics casos. Però res... Ni cas. L'home no reaccionava. Ja donava el viatge per perdut, però de cop vaig pronunciar les paraules màgiques. Investigo el cas de la Carla Llop. Llavors alguna peça del seu cervell es va activar i em va clavar els ulls intensament. Causa de la mort, contusió cranioencefàlica provocada per un objecte de punta roma. Com diu? Contusió... cranioencefàlica? Contusió cranioencefàlica provocada per un objecte de punta roma. Què vol dir això? M'està dient que la Carla es va donar un cop? Els dilluns m'agrada anar al mercat, sobretot si fa bon temps. Genial. Si plou, la mare no vol que hi anem. El mercat es queda enfangat i acabem tots bruts. Senyor Martín, si us plau, centris. Com es va suïcidar la Carla Llop? Suïcidar? No! La van matar! Si tornem per la casa... La van matar? La mare qui la va matar? I per què no va dir la veritat a l'informe? El mercat enfangat és molt divertit. Molt, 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 Jo caminava de pressa pel passadís. Sabia que aquella infermera encara em mirava i fins i tot li sentia dir alguna cosa. Però el cor em bategava massa fort per escoltar-la. Necessitava sortir d'allà, respirar, cridar. Ho sabia, ho sabia. La meva intuïció era bona. La Carla no s'havia suïcidat. Algú la va matar. Però qui?
Qui era l'assassí de la Carla Llop? I lost my heart under the bridge to that little girl. So much to me. And now I moan. And now I holler. She'll never know just what I found. Mix 97. Una producció de Catalunya Ràdio, produïda per Lavinia Audiovisual. Idea original, Maria Ruiz Sánchez. Direcció, Merli Marlow. Producció executiva Lavinia, Rubén Mayoral. Producció executiva Catalunya Ràdio, Santi Faro. Guió, Maria Ruiz Sánchez i Merli Marlow. Realització i disseny sonor, G23. Producció, Anna Jiménez. Amb la participació, entre d'altres, de Aida Folk, Ivan Massaguer, Paula Màlia, Berta Castanyer, Candela Anton, Jordi Banacolotxa, Jordi Díaz, Marcos Franz, Sílvia Sabater, Manel Sanz, Guillermo Laseras, Xavier Andreu, suport musical Andrea Zirauqui, lingüista Ignasi Oliver.